Un camió ha atropellat un grup de soldats que baixaven d'un autocar prop d'un mirador amb vistes al mur de les Lamentacions a l'est de la ciutat de Jerusalem. Tres dones i un home, tots militars i israelians d'uns 20 anys, han mort a l'acte. 15 persones més han resultat ferides en quedar atrapades sota el vehicle. La policia ha batut el conductor després de disparar més d'una desena de bales, tal com es pot veure al vidre frontal del camió utilitzat per l'agressor. Les autoritats asseguren que coneixen la identitat de l'atacant i que tots els indicis apunten que era seguidor del grup Estat Islàmic. Sembla que donava suport a l'Estat Islàmic. Estan registrant Jabel Mukabara al barri d'on provenia i estan fent altres actuacions de les quals no donaré detalls. Alguns soldats han disparat contra el xòfer, però ha tingut temps de fer marxa enrere i tornar a passar per sobre les víctimes. De moment, la policia just ha confirmat de manera oficial que es tractaria d'un palestí de 28 anys.